Les formacions polítiques del territori van fent moviments interns de cara a les properes eleccions municipals. La CUP de Vilanova ha aprovat el pla de treball per encarar els propers comicis del 2023. Un document que marca les línies estratègiques i organitzatives de la formació. Sota el lema "Gent que lluita com cal", la CUP afirma en un comunicat voler articular una proposta política realment rupturista, diuen, per Vilanova, que es consensuarà entre els membres de la pròpia candidatura i altres moviments socials, organitzacions polítiques i plataformes ciutadanes. La CUP apunta també que presentarà el programa electoral a principis de l'any que ve. La CUP ha presentat també un nou sistema de proposta i elecció de candidats i candidates que han d'encapçalar la propera llista electoral. Decidiran col·lectivament, en un procés participatiu i obert, quines persones finalment han d'encapçalar la llista electoral. La candidatura fa una crida també a totes les persones col·laboradores i simpatitzants a participar d'aquest procés preelectoral.